Compilació d'oracions espirituals, quarta entrega, acompanyar a fer el traspàs. Oracions pel moribund. L'agonia és el preludi de la separació entre l'ànima i el cos, donant pas al trànsit de la vida. El trànsit algunes vegades és costós pels que estan massa aferrats a la matèria o pels que tenen pesars i remordiments a la consciència, el que ha criat profundes arrels mantenint-los aquestes subjectats a la terra. En canvi, per a aquells que han sabut desprendre de lo material i han elevat els pensaments cap a l'infinit, preparant-se per a quan arribi aquesta hora, els llaços que lliguen a l'ànima amb el cos es desprenen amb més facilitat i els seus moments posteriors seran més portables. Però cal tenir en compte, sigui com sigui la seva situació, que és important que els éssers que l'estimen i li fan costat en aquest moment tinguin present l'oració, ja que aquesta exerceix una acció poderosa en el treball del desprendiment. Moltes vegades, quan un està fent costat a un moribund, es troba impotent, sense saber què fer ni què dir. És llavors, quan arriba aquest moment, que amb un petit gest, prement una mà, una suau carícia o unes senzilles paraules, animant que segueixi el seu camí, es pot donar a entendre el que l'estimem. O, tan sols, en silenci, es pot oferir-li una oració, demanant per a ella o ell. Encara que, com hem dit en ocasions, no és necessari seguir en una oració una lletania escrita, per tal, si pot servir d'ajuda a qui ho necessiti, tot seguit pronunciarem una adaptació de la que en el seu dia van dictar des del pla espiritual. Aconsellem que on es diu aquest germà es canviï per el nom del o de la qui ha de desencarnar. Déu omnipotent i misericordiós, aquí tens aquest germà que es prepara com a ànima per abandonar el seu embolcall terrenal i retornar al món dels esperits. Us demano que pugui tornar en pau i que la vostra misericòrdia s'estengui sobre ell. Esperits bons que l'heu acompanyat a la terra, no l'abandoneu en aquest moment suprem. Doneu-li força per superar els últims patiments que ha de passar en aquest món a favor del seu avenç futur. Permeteu que a través del pensament pugui ajudar que es faci menys penós el treball de despreniment i perquè trobi en els germans de llum el consol i l'esperança en el moment de deixar la terra. A tu, germà, que estàs a punt d'emprendre aquest camí, confia en la providència, ella mai t'ha abandonat ni ho farà. Que els teus guies t'acompanyin a la tornada a la llar. No dubtis ni un moment, dirigeix-te cap a la llum. Que tinguis un bon camí i un bon progrés. Encara que la pregària es reciti mentalment i en silenci, aquest últim paràgraf pot ser molt adient dir-lo en veu alta, per tal que el pugui fer seu l'ésser que ha de desencarnar.